Primers no. Sí, fa 30 anys. 30 anys, no? Ah, sí. Montseny, podríem dir que és una síntesi, una mena de resum de tot. Té tot de mostres de tipus de clima. La pregunta seria quina salut té avui en dia el Montseny i ens hem de preocupar o al revés, ens hem de felicitar per... Sí, home, del Montseny això efectivament és com una maqueta gran de tota l'Europa Occidental i és una expressió també de l'estat de salut, diguem-ne, en aquest cas, del que ens afecta a nosaltres a la nostra comarca, no? També salut en el sentit de la vegetació que té, de la fauna, no? I, home, globalment globalment molts aspectes han millorat a dalt i, en canvi, hi ha temes que per exemple, tota l'ocupació dels sòls agrícoles en les parts baixes, l'expansió urbanística l'ha deixat molt, molt, molt masegat, no? També s'ha de millorar el tema de la gestió dels boscos. Els boscos, en aquests moments, no és que hi hagi bona o mala gestió, sinó que no n'hi ha. I clar, aquest augment de massa forestal és un tema que preocupa molt, perquè el que sabem és que, per exemple, tants arbres, hem passat de tenir uns 1.500 arbres per hectàrea, tenint 15.000. Això explica, aquesta sequera que hi ha en algunes fonts i alguns rius. Aquest augment de temperatura, que és d'1,2, més aquest augment de nombre d'arbres totals, hi ha d'haver gestió d'això, això ha de millorar. Perquè la superfície boscada ha augmentat substancialment aquests darrers 50-100 anys. Ens hem de considerar afortunats perquè el nostre pulmó va creixent, però bueno, pel que ens expliques potser no és així. Bueno, a veure, la pèrdua de superfície agrícola, per mi, això és, no és bo, diguem-ne, no? O sigui, que ens hagin marxat 700 cases de pagès, jo crec que des del punt de vista fins i tot de la producció propera, de carn, de qualitat, de productes de qualitat, etc. Això jo crec que això es recuperarà i amb la crisi d'aquí uns anys, no d'una imminent, tornarem a fer això, la slow food, la producció ecològica, biològica, els productes propers, perquè ara quan ens mengem un kiwi de Nova Zelanda o una poma de Xile, ecològicament és un desastre, perquè aquell kiwi que ens dona 50 kilocalories n'ha gastat 300 per arribar-nos a Cardedeu. I tot això són emissions, diguem-ne, no? En canvi, si la producció primària és aquí, si les pomes ens venen d'aquí, el cereal ens ve d'aquí, la proteïna ens ve d'aquí, en aquest necessari canvi cap a la sostenibilitat, això és positiu. La pèrdua de superfície de prats i de conreus també ens ha portat a una reducció de biodiversitat. També tenim moltes menys espècies de fauna. Ens han desaparegut animals tan abundants fa 30 anys com la guatlla, com la cogullada, com la losa, animals d'espais oberts. O sigui que el mosaic que hi havia, potser hi havia moments que s'havia explotat molt excessivament els boscos, però aquest aspecte és millorable, diguem-ne. Perquè aleshores enllacem amb que cal preservar la natura, diguem, tothom sembla estar-hi d'acord amb això, potser no tant amb de quina manera, cal també preservar doncs, la pagesia. Molt. I és compatible preservar la pagesia amb preservar la natura. Segur. Diguem, van segur, el mateix. Segur. Segur, perquè de fet els nostres paisatges, a la Mediterrània, no, això no és la selva, no és l'Amazonia, és a dir, el paisatge mediterrani és sempre aquesta interacció, sempre és el resultant d'una activitat humana, sempre, no d'una natura wilderness o una natura no tocada, sinó que és el resultant d'unes formes d'apropiació que el primer interessat en que funcionés era els propis pagesos, diguem-ne, no? Per tant, la natura s'ha de compatibilitzar amb un ús assenyat de l'activitat productiva. Creus que cal ampliar els espais protegits? N'hi ha prou amb el que hi ha ara i enllacem amb allò dels corredors verds. És important que hi hagi corredors verds? Sí, els connectors són molt importants. La connectivitat és bàsica, és a dir, això és inqüestionable. El que segurament... Perquè ara tenim a Catalunya tenim un 24% protegit i pràcticament ens anem quasi al 30% amb la directiva AUS i tot plegat ens anem quasi al 30%.
El que segurament Catalunya necessita en general, i el Vallès específicament, és el planejament territorial, aquesta cosa que hem fet de construir tot arreu, de construir sobre el sòl agrícola, fer cases dintre bosc, la crisi ens ha portat on ens ha portat, però això, això no es veia enlloc, això, només es veia a Itàlia, no? aquesta ocupació del territori ha sigut una anomalia molt gran. Perquè una mica la sensació que un té és que si no és un espai protegit es val una mica qualsevol cosa, no? Sí, però el planejament territorial ho pot ordenar, eh? És a dir, una bona ordenació territorial, un bon planejament territorial, no cal que ompli el país d'espais naturals protegits en la forma de parc natural, s'ha de compatibilitzar amb una activitat productiva, sostenible, i per tant el planejament territorial, si es posa al servei de la sostenibilitat, funciona. El que passa és que quan hi ha canvis de governs, planejaments acostumen a canviar també. Clar, aquest és un drama, això, és un drama. El drama dels nostres ecosistemes és que no segueixen els cicles electorals. Si els alzinars siguessin cicles de cada 4 anys, els hi posarien a Estarrajola de València, els hi posarien. Sí, això, és això produeix moltes disfuncions. Aquests cicles curts polítics, en el planejament, diguem, del territori, efectivament el masega, eh? Perquè coses aleshores com el quart cinturó hauríem d'entendre que són una animalada o és progressar? Bueno, això hi ha discrepàncies. Jo crec que sí que l'últim territori agrícola que ens queda, en principi, crec que és una... En fi, hi havia altres opcions, no? Per tant, jo no estic a favor del quart cinturó, no hi estic a favor. Jo crec que és l'últim baluart d'una activitat agrícola i un sòl agrícola interessantíssim, però bueno, en fi, hi ha gent que pensa al revés. No sé si n'estàs al corrent, aquí a Cardedeu hi ha el contenciós del Golf, un espai, diguem, que ja ha estat, diguem, contaminat per alguna manera, és recuperable? Si podria fer alguna cosa en un lloc com el camp de golf aquest? Jo la veritat és que no tinc informació de primera mà, perquè clar, jo vinc de Yucatán, diguem-ne, no? Llavors, no, però és molt maco veure que hi ha una plataforma i que hi ha una gent amb capacitat de lluita local. Això és un valor per mi extraordinari, aquesta capacitat de reaccionar socialment i lluitar amb poques armes contra aquests poders econòmics. Això per mi és exemplar, vol dir que la capacitat de canviar el món encara és possible, eh? O sigui, és un bon indicador, no? I això que dius de la restauració, jo la Masia de Bell-lloc és una de les joies de la comarca, no? Era fantàstica, jo l'havia vist plena d'activitat, era un exemple, no? Ara jo sí he vist que efectivament han fet la modelada, sí, i amb tot aquest... Està projectat per un hotel, només hi ha convertir-la en un hotel. I això, ara aquesta estructura que si s'hagués de restaurar, home, invertint es pot restaurar i es pot deixar, es pot recuperar, es pot restaurar, però dependrà de l'ús, bueno, primer del contenciós a veure cap on para i de l'ús que se li vulgui donar finalment, però la possibilitat de restaurar, tot i que és costós, evidentment, clar que sí. I enllaço, doncs, no, tampoc si estàs al corrent de l'altre contenciós, que és el càrting aquí entre Llinars i Cardedeu, a l'Ajuntament de Llinars, uns terrets que són del municipi de Llinars, però estan a tocar de Cardedeu, ha decidit fer-hi un circuit internacional de càrting. Però també hi ha una plataforma, també hi ha contenciosos... Això sí que no... He vist alguna vegada un titular, però no... No sé, així com el del camp de golf, conec la trajectòria i el temps que es porta, i en el seu moment, quan jo estava per aquí, em va encantar veure aquesta capacitat realment de mobilitzar-se, no? Però això que dius del càrting sí que no puc, m'hauria d'informar molt més, no? Per acabar, abans he parlat de la salut de la muntanya, de la salut del Baix Montseny, de la part habitada, de la part, diguem, més agrícola, hem d'entendre que és bona, hem d'entendre que és dolenta, ens hem de preocupar. Home, la part agrícola s'ha ocupat pràcticament tota, o sigui, l'expansió urbanística s'ha instal·lat bàsicament en aquests sòls agrícoles més sedimentaris, més horitzontals. Això hi ha pocs països que es facin aquestes barbaritats, eh? Això ara ens sembla que, bueno, que hi ha gent a més que
amb bona fe, s'ha fet, bueno, s'ha fet ric, no? Que la conversió de sol agrícola amb sol urbà, doncs pots imaginar, això sí, ha estat com la pedra ja que diuen amb la loteria, molta gent que tenia un petit hortet o que tenia un segar, doncs ara des del punt de vista, diguem, de l'equilibri, és irreversible pràcticament, com hem posat polígons i hem construït sense reservar aquests sols tan importants. Però creiem que això era el progrés, però ja ho tenim, és a dir, ara tenim una situació de crisi que tot just està tenint el nas, la crisi. Tenint el nas en el sentit negatiu, això anirà molt més enllà. Molt més enllà, eh? O sigui, molt més enllà. Es diu que sí, no? Això que és com una mena de pèndol que va i ve. Però aquesta és molt més fonda, és molt més fonda. És molt més fonda. I per tant, aquests anys de bombolla urbanística tindrà uns costos socials, i ja els està tenint, perquè ha estat un engany. Vale, doncs penso que això és tot. Perfecte, doncs, molt bé. Ara, si vols dir alguna cosa... No, ja, no, jo, escolta, encantat de l'entrevista, però ara sí que us deixaré perquè demà surto, tinc classe a Bilbao, jo, no us tal dic, no?